canne. Bravo! Thank you.
tá? Esse é gamado com o chefe. Ara per despedir ja podria fer un, eh? Otra. Un joc per a... Especialment per batre. Oh. Oh, venga, valientes, al ataque. Seran jocs per parelles. El primer joc consistirà a inventar-se una cançó i tocar-la amb gralla i tambor. Ai, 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 no s'hi val, per això. Continua, Pere, continua. Consistirà en fer uns puzzles en què un de la parella haurà de fer molts ulls tancats. Home, cada cop més complicat, oi? L'altre l'haurà d'anar guiant. Té un moderat, eh? I l'últim joc serà ballar la polca d'os mentre els gralles i el timbalet toquem. Molt bé, molt bé. Apa, doncs ja podeu començar. I a veure, l'espai per a ballar la polca d'or no la tenim. A veure, hem de sortir al carrer. Ja t'acompanyaré jo, home, ja t'acompanyaré jo. No sé, ho està gravant tot. Suposo que capacitat n'hi té bastant. Sí, eso es todo.